va ser obra del Manel Bagunyà, un escolapi ben conegut, que havia participat en activitats de la Fundació. Llavors ell va parlar i va moure la cosa per engegar a l'Escola d'Igualada aquesta subseu, d'acord amb la llavors directora de l'escola, que era la Rosa Maria Sánchez. A la Fundació ella hi va dedicar molt d'esforç i també, gràcies a ella, s'hi van anar apuntant altres persones a mida que es jubilaven. Van fer activitats de promoció a la ciutat, especialment aprofitant les diades de l'Octubre Solidari que es fan a la ciutat. Quan penso en la subseu d'Igualada, veig disponibilitat, veig presència, veig motivació i molt entusiasme. La seva implicació ha estat clau per assegurar la construcció de 2 centres educatius de secundària al Senegal. Gràcies a la seva activitat hem pogut comptar amb una subvenció de l'Ajuntament d'Igualada cada any des del 2008. Això representen més de 100.000 euros que s'han pogut enviar al Senegal per als projectes educatius de l'Escola Pia. Vivim en una societat d'herois, heroïnes, persones amb poders i superpoders. Jo a vegades em pregunto, què és realment un heroi o una heroïna? Pensant, el Pau, la Rosa, l'Antònia, l'Andreu, el Pere, el Manel, el Bernat. Són herois i heroïnes, dia a dia, en el seu dia a dia, venent pelutxos, muntant fires, muntant i desmuntant exposicions, anant a fer xerrades. Ells continuen al peu del canó perquè això no té a veure ni amb salaris, ni amb horaris, ni amb obligacions, ni amb prestigi. Això té a veure amb alguna cosa que neix al cor. Tants dies, tants anys, de tantes persones, és transformadora. Ha transformat la nostra societat, ha ajudat a transformar la societat del Senegal. Són herois i heroïnes. Com deia Bertolt Brecht, hi ha persones que lluiten un dia, són bones. Hi ha persones que lluiten un any, encara millors, oi que sí? Però aquells que lluiten tota una vida, aquells són els imprescindibles. Són herois imprescindibles, heroïnes imprescindibles.